teníem les festes de Mataró, anomenades les Santes. Primer de tot us explicarem els objectius del nostre treball, us farem una breu explicació sobre la festa, l'activitat inicial, la ruta i les diferents parades de la ruta, l'activitat final i us direm una mica les conclusions de la nostra experiència. Bé, els objectius dins de l'àmbit lingüístic considerem que els més importants és potenciar la lectura en veu alta i treballar la comprensió lectora. Després també creiem que és molt important potenciar que els nens expliquin les seves interpretacions als seus companys, expliquin el que ells senten i han viscut. També creiem que és molt important que descobreixin la importància de la cultura, la literatura i que també coneguin el seu territori i dotar objectius globals que volem treballar mitjançant totes les activitats seria potenciar la creativitat, la imaginació i també que s'ho passin bé. Hem dissenyat aquesta ruta per nens de cicle inicial, concretament de l'Escola Pia Santana de Mataró, tot i que creiem que també es pot destinar a qualsevol altra escola que vulgui conèixer la festa. Bé, la festa de Mataró s'anomena les Santes i té aquest nom en honor a Sant Pruniana i Santa Juliana, que són les patrones de Mataró. Aleshores es fa al voltant del dia 27 de juliol, tot i que són una gran quantitat d'actes i són molts dies. Per això es divideix en 4 grans blocs, però nosaltres només hem volgut treballar el bloc de la Crida, que és com el més important. I dintre de la Crida hem decidit treballar la nit boja, que té lloc el dia 25 a la nit, i el que creiem que reuneix els elements principals de la festa. I ara us ensenyarem un petit vídeo. Aquí es veu una part d'aquesta nit que s'anomena el desvetllament ballugós, que consisteix en que la família Robafaves, que són els gegants de Mataró, surten als carrers i baixen i pugen la riera juntament amb tota la població, ballant la cançó del Bequetero, que és la que sent aquí, i la gràcia és que es compta fins a 15, en què tothom es va jupint fins al terra, i quan es diu 15 tothom salta i balla, i així tota l'estona. I ara us ensenyarem un petit tros. Els coneguts 15 de Mataró. Llavors també hem dissenyat l'activitat inicial que es durà a terme a la classe perquè els nens coneguin una mica la festa, els que ja no la coneixen, i hem dissenyat 3 tipus d'activitats que pensem que es faran de forma rotatòria. Així s'organitzaran 3 grups i la mestra estarà en la primera activitat, que consistirà en presentar aquest poema sobre la festa major, els nens l'hauran de llegir i així la mestra explicarà una mica els trets més fonamentals de les santes. Una altra activitat serà presentar la família Robafaves i els dracs del Correfoc i que ells n'escollin un, ja que a Mataró hi ha una gran quantitat de dracs, i aquí també hi ha els dels petits i els dels grans. Per tant, hauran d'escollir-ne un i pintar-lo. I per últim, l'última activitat serà escoltar aquesta cançó dels 15 i hauran d'escollir un dels números i transformar-lo en un personatge. La nostra ruta consta de 5 parades, tot i que la primera, que té lloc a la Creu, no s'hi realitzarà cap activitat. Aquí només introduirem els nens a la festa. Llavors seguirem fins a la plaça Santana, que és on té lloc el desvetllament ballugós. Avançarem fins a l'Ajuntament, on treballarem el Correfoc. Llavors a la Riera, concretament davant del Teatre Monumental, que és l'escenari de la posada de Tabalado, i finalment acabarem la ruta al Parc Central, que és on té lloc la ruixada. Llavors la ruta aproximadament durarà 1 hora i 45 minuts i perquè suposem que cada parada necessita 1.000 minuts per realitzar l'activitat. La primera parada és la de la Creu, que ja us he dit que no hi ha activitat, sinó que com que els nens hauran realitzat l'activitat inicial a l'aula, els demanarem que ens expliquin què saben sobre les santes. I a partir del que saben els hi explicarem breument la festa, els esdeveniments més importants. I per acabar aquesta parada els explicarem quins són els punts que ens esperarem per fer la ruta i quin tema treballarem a cada un d'aquests punts. Llavors, la segona parada és a la plaça Santana, que té lloc al desvetllament ballugós, que és el que ha explicat l'Andrea, que els protagonistes d'això són la família Robafaves, que són els gegants,
que aquí teniu la foto i hem decidit que aquí els llegirem la llegenda de la família Robafaves, que narra l'origen del nom de la família, i l'activitat consisteix en dividir la classe en 2 grups i donar-los als nens que es col·loquin una fava a sota la barbeta i hauran de ballar el ritme del bequetero igual que a la festa real, avançant fins a una marca i el grup que travessi la marca amb més faves serà el ballador. Llavors la tercera parada té lloc a l'Ajuntament, que és l'escapada negra nit, que és el correfoc, que els personatges més importants són els dracs. Per això hem escollit aquest poema, que s'anomena Poema per fer dormir un drac, i llavors el que farem diferent és que aquest poema no es llegirà, sinó que les guies l'hauran de representar. I després els nens, de manera individual, s'hauran imaginat el drac a través de la representació que han fet les guies i l'hauran de crear a partir d'elements naturals que hauran d'enganxar en una cartolina. La següent parada és la pujada tabalada, que a la festa consisteix en pujar la riera picant uns tabals. Llavors té lloc al carrer de la Riera, que passa que com és molt llarg començarem davant del Teatre Monumental. Seria on faríem la parada. I aquesta activitat, el primer que faran és crear un tabal poquet, llavors a partir d'una llauna i posaran un fil, posaran pomets i llavors amb llaços i opals tindran això. I amb aquest instrument que s'hauran creat hauran de fer el recorregut de la Riera cantant aquesta cançó de músic de carrer i picant els tabals. La ruixada és l'acte de la cloenda de la nit boja, llavors també serà l'acte final de la nostra ruta. Tindrà lloc al Parc Central i l'activitat que farem serà dividir els alumnes en 5 grups i cada grup s'encarregarà d'estudiar un poema. Estudiaran aquell poema i llavors l'hauran de representar al resta de la classe i s'ajudaran d'uns... Pots passar, sisplau? S'ajudaran d'unes imatges que tindran relació amb el poema. Llavors aniran representant i ensenyant les imatges. I per últim també hauran d'explicar la interpretació que han fet ells d'aquells poemes. Aquests són alguns altres poemes i tots tenen a veure amb la pluja, amb l'aigua, perquè la ruixada és una festa on hi ha música i cau, tirant aigua i més. Llavors farem l'activitat final que tindrà lloc a l'aula. Aquesta ja no serà part de la ruta, sinó que és una activitat complementària per concloure i acabar les activitats. Llavors, aquesta activitat consisteix en fer petits grups i hauran de discutir i pensar quin és l'element que més els ha agradat de la festa. Llavors hauran de crear un petit conte per grups sobre aquest element. Llavors, com a conclusió, ens agradaria dir que sobretot l'Alba i jo hem après molt sobre les santes, que no les coneixíem i sempre està bé conèixer una altra festa del teu país perquè és la cultura que ens envolta i a vegades no la coneixem. I també que hem pensat que és molt important transmetre la cultura del propi indret dels nens i sobretot a través de jocs i d'activitats lúdiques perquè ells puguin disfrutar i puguin entendre. Llavors, aquí teniu la bibliografia, són les fonts que nosaltres hem buscat per poder fer el treball i si us interessa qualsevol cosa podeu també buscar aquí i així tindreu més informació. I per últim, moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol pregunta, ens podeu dir.